Bona nit. En primer lloc, agrair a Cortum que m'hagi permès avui poder presentar amb una figura com el Gabriel Colomer, que és una figura, una persona molt coneixedora del camp polític, social i electoral. Jo crec, si llegim una mica la seva trajectòria professional, a la conclusió a la que un arriba és que qualsevol candidat a la presidència del govern, ja sigui una autonomia o central, el voldria amb ell d'assessor o de cap de campanya, perquè realment la seva trajectòria és, diria, brillant. No sé que no, però brillant. Dit això, resumint una mica el que és la seva trajectòria professional, ell actualment és professor de Ciència Política a l'Autònoma, de la qual ell a més es va doctorar en Ciències Polítiques i de la qual també és llicenciat en Ciències de la Informació. Ha format i forma part de diverses patronats, entitats, centres d'estudi, recerca, etc. I el que potser és més destacable és que ha format part del centre, o ha sigut director del Centre d'Estudis d'Opinió, també ha sigut regidor del PSC i l'Ajuntament de Barcelona entre el 2011 i el 2015 i actualment és el director de l'Institut de Ciències Polítiques i Socials. I per acabar, una breu anècdota personal, i és que la meva àvia va coincidir molts anys, que va ser regidora de l'Ajuntament, molts anys amb ell a l'Ajuntament de Barcelona, i ella deia sempre que era una intel·ligència política brutal i amb una enorme capacitat per interpretar i analitzar dades electorals. Per tant, jo crec que és un luxe i li cedeixo a Gabriel la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Amb la teva àvia un dia vam coincidir amb una cosa que ja no existeix i enyorem tots, que és el Talgo Barcelona-Madrid, Madrid-Barcelona, i estàvem abraçant. Compartides separats? Sí. Esteu fent molt tot? Hola? Hola. I vam coincidir en el restaurant, vam compartir taula, perquè hi ha coses fantàstiques. Per sort, la Unió Europea s'està plantejant tornar a demanar tot el ferrocarril de nit, que en lloc d'agafar avions de curta distància, del París, Barcelona i tal, que tornin els trens nocturns i poder tornar a gaudir del restaurant, a l'hotel, el Tren Hotel, no?, que se'n deia. Però bueno, també vam coincidir moltes coses. Li vam proposar per donar-li la medalla d'honor de la ciutat, també, quan jo era president del grup. I, en fi, amb la teva àvia, hem fet moltes hores i, en fi, vaig estar el dia que també la van nominar per ser catalana de l'any i, bueno, amb la Carme Gispert. En fi, ja estic perdent la veu de l'emoció, deixem-ho. En fi, molt bé, moltes gràcies per haver-me invitat al Club Cortum. La meva connexió amb el club és el Jaume Moreno, del Tren Imperià, que em va fer una entrevista fa temps i vol fer una tesi doctoral enciclopèdica. És a dir, quan acabi el primer capítol portarà uns 10 anys més o menys a escriure-la. I quan l'acabi totalment no tindrà res a envejar a l'enciclopèdia britànica. Però bueno, jo l'animo perquè comenci el primer capítol. En fi, la xerrada d'avui és com està el pati, no? Jo vaig proposar 2 temes. Un era Trump i si serà candidat al 24, o com està el pati. I el Jaume va pensar, millor que parlem del pati i deixem-nos dels americans per un altre dia. El pati, en fi, el pati a Catalunya està, com sempre, a Espanya està superdivertit, però no hem vingut a parlar d'aquest pati. Aquest pati és molt diferent, no? A més, aquest pati és més divertit i també, semblant al de Catalunya, ara precisament se celebra el 50è aniversari de El Padrino. S'estrenava l'any 72, la trilogia vindria després, però quan un veu el PP i quan veu l'antiga Convergència, home, jo crec que hi haurien d'estar les celebracions. Sempre vam confondre l'oasi català amb l'omertà siciliana, però jo no era un oasi, era el silenci de la màfia.
Jo que sempre sóc un ficapotes, un dia que estava fent una xerrada pels cònsols de Barcelona, hi havia la cònsol d'Itàlia, i se'm va ocórrer fer una típica putat colomer, que és, no sé si els sicilians eren així, han estat així sempre, o van ser així després de la conquesta de la Corona d'Aragó. I després Nàpols, la Camorra i la màfia siciliana, no sé si són ja el 3% de la corona que va aplicar-se en aquell moment. Després la cònsol va dir, perdoni, però tinc que ficar la pota. Espero no ficar la pota molt avui. En tot cas, perquè ho estem gravant. Parlem del procés. El procés és com el Bruce Willis en el Sexto Sentido. Són els únics que no s'han enterat que s'ha acabat. Recordeu, el personatge està mort i tota la pel·lícula està fins que se n'adona que el mort és ell, no els altres. El procés té data de final i és un divendres 27 d'octubre de 2017. Aquell dia s'acaba tot. Tot el que vindrà després és una llarga agonia. Llarga agonia perquè pot durar 5 o 10 anys, o més. No ho sabem. I ara les dades us mostraré el que diuen. Però aquell divendres, després d'aquell dimarts, 10 d'octubre, que es proclama i no es proclama, i sobretot aquell 1 d'octubre que dona lloc a una vaga, la primera vaga general convocada per un govern, és l'aturada de país, el 3 d'octubre, són els fets que culminen en l'últim desastre. A l'1 d'octubre, si recordeu les imatges o mireu les imatges de quan surt Puigdemont, Puigdemont surt amb tot el govern a fer la declaració institucional. Expliquen, els que saben i no ho escriuen, que van haver de frenar. Ell convoca aquella solemnitat per proclamar la independència aquella nit, arran del resultat que té. És a dir, se sent prou fort per dir que Catalunya avui és independent. I el frenen, sí, l'Esquerra Republicana el frena. I aleshores no apliquen la llei que ells mateixos havien votat, que és que 3 dies després, en teoria, havien d'anar al Parlament a proclamar-lo. I ho fan una setmana. Triguen quasi 9 dies. Allò de fer aquell dijous ho faran el dia 10. El dia 10, si recordeu les imatges, jo vaig tenir la sort com soc l'únic francòfon que hi ha, perquè tots són anglòfons, doncs vas sempre als ràdios i les teves t'invitat. Mai havia vist l'esplanada del Parlament, de dalt a baix, tot televisions de tot el món esperant exactament aquell moment, és el moment que realment el món ens mirava. I en directe el pobre francès que el tenia al costat no entenia què estava passant. Ha proclamat la independència? Què ha fet ara? Si no l'ha proclamat i ha dit que no. 10 segons, 8 segons. És la independència més curta mai feta. I a partir d'aquí comença ja el desastre definitiu. El fet del 26, que està explicat amb el llibre de Lola García, aquella senyora plorant i cridant, el David Madí entrant a un costat i a l'altre per anar calentant i que, en fi, tot semblava més una comèdia de Monty Python que no realment polítics prenent decisions. El dia 27 només cal veure la cara de Junqueras i de Puigdemont per saber que allò era fatal. Jo per aquelles atzars de la vida estava invitat al Parlament per la Mònica Terribas i vam estar allà i era surrealista els comentaris que feien els meus col·legues que anaven cap a la independència. Amb tots els alcaldes al costat cridant, etc. El més sorprenent en aquell moment, en el moment que ja ets conscient que allò s'ha acabat, és quan demanen votació secreta per votar. Jo m'imaginava, jo que sóc una mica pro-yanqui, per desviacions infantils, jo m'estava imaginant a Filadèlfia els pares fundadors, en lloc de firmar la declaració, dient, saps què? No la firmem, no sigui que ens pengin, no? Doncs, saps què? Qui? No, que ho faci l'Adams. No, Hancock, no. Saps què? No firmem. I diguem que hem proclamat la independència, a veure qui ens segueix. És a dir, el concepte de patriota no existeix en el seu llenguatge, perquè en aquests moments demostren que no són patriotes.
Dit això, jo no vull tenir problemes legals ni jurídics, ni vull que em demandin, però tot això té un inici. I l'inici és d'un polític que va formar un govern dels millors sense saber que en grec govern dels millors se'n diu aristocràcia. I com un senyor que no sap grec clàssic, en canvi hi ha una paraula grega que és molt aplicable a ell, que és persona negada en els afers públics o persona que no sap gestionar els afers públics. Això en grec té nom i es diu idiota. Idiota. Per tant, espero que algú algun dia faci un llibre que no cal que sigui un plagi de Dostoievski, però que sigui l'idiota català. Ho dic perquè el personatge, que després l'hem anat sentint justificant-se fins a l'infinit, és l'iniciador d'aquell que es llegeix malament una enquesta i pensa que guanyarà de manera, diria, mosaica, i passa de 62 a 50 i dius, perdona, i quan en tenia les enquestes 72, jo sempre dic, no va perdre 12, en va perdre 22 i no va passar res. És a dir, algú que això en un món normal seria una derrota monumental i en canvi es va abraçar doncs això, el dret a decidir. Per què? Perquè si mirem el context, estem en el 12. Aquest senyor s'ha passat des del 10 fins al 12 fent retallades salvatges, crisi econòmica brutal. La vàlvula de salvament que té el nacionalisme és l'independentisme, és crear una quimera, una utopia que pugui cohesionar de nou i arraconar tot el que és temes socials, bronca, manifestacions, etc. Altres acabaran fent un Brexit, altres acabaran votant al Trump, altres acabaran votant a Orban. És a dir, l'espai en aquell moment de la crisi té efectes sobre el populisme que està naixent, efectes sobre el nacionalisme, nacionalismes excloents, el creixement de l'extrema dreta a Europa. Tots són els efectes com els anys 30, en el fons si comparem més o menys són fenòmens semblats. La diferència és que als anys 30 no existia la Unió Europea i per tant no havia xarxa de seguretat. Per això els comparem, és bastant complicat. No us vull deprimir perquè no us sopat encara, però si avui he dit als meus alumnes, tenen 18 anys, són del 2003, pobres, els dic, no us preocupeu però pel vostre futur, perquè fixeu-vos, fa 100 anys va haver una gran guerra, una pandèmia i una gran crisi econòmica. I nosaltres ja hem passat la crisi econòmica, ja hem passat la pandèmia i ara tenim un petit problema de fronteres a l'est. Bueno, igual ens devem una guerra també, no? Però bueno, esperem que no. Tornem a Catalunya. Quina és la diferència entre les eleccions del 21 de desembre del 17 i les del 14 de febrer del 21? La gran diferència és que en el 17 encara estem en les acaballes, en les convulsions de tot el moviment que ha nascut a partir del 15, de la consulta del 14 al 17, aquests 3 anys. I si mirem el mapa, veiem que els dos partits que guanyen són els dos partits més radicalitzats i més polaritzats. És a dir, està guanyant l'espai centrífug. Per tant, guanya Ciutadans a un costat i Puigdemont a l'altre. Què passa 4 anys més tard? Que no guanyen els radicals, guanyen els dos partits moderats a un costat i a l'altre. Després faré salvetat sobre Esquerra Republicana. Jo no tinc patentada, però tinc una llei, tinc la 4ª llei de la termodinàmica, que és la llei Colomer de la termodinàmica. No la tinc patentada, però us la dic, que és la següent. Tot cos polític que s'acosta a Esquerra Republicana queda destruït. I a més, és com una plaga, no creix sinó que destrueix. No aconsegueix mai trencar el sostre als 40 diputats. I això és significatiu, vol dir que és un electorat molt cohesionat però que no creix. Perquè són de pedra picada, però no s'amplien.
no es mengen els altres. Per què? Perquè són realment un partit molt tancat, molt excloent. I per tant, i aquestes idees que tenen, no, hem de superar els socialistes, ens hem de parar a la metropolitana, expulsar-los de tot arreu. En fi, ho intenten, però és difícil. Però en tot cas, fixeu-vos, iniciativa ja no existeix. Allò que mai vam pensar que passaria, Convergència i Unió, tampoc existeix. Qui havia de dir que Convergència i Unió no existiria? Els socialistes van patir, els comuns ja estan patint. I això és aquest efecte quàntic d'Esquerra Republicana. Aquell personatge que hi ha anomenat com idiota, el que no sabia l'any 12 és que estava dinamitant el sistema polític i de partits de Catalunya. Va fer una implosió. Els dos pilars que aguantaven el sistema van començar a moure's i a trencar-se. Un va desaparèixer i l'altre ja no va poder aguantar el sistema. I a partir d'aquell moment tota la idea d'aquell senyor era destruir els socialistes, pensant que així, destruint els socialistes, Convergència s'ampliaria, però va acabar matant a Unió, perquè li tenien ganes, per dir no. No van aconseguir destruir els socialistes i en canvi es van fer, com diria aquell, van llogar un xàrter camí de la Guaiana i es van fer directament un suïcidi col·lectiu com la secta Munt, aproximadament. I a partir d'aquí la fragmentació. Efectes del procés. Sabeu que a Catalunya històricament hem jugat sobre dos eixos de competència, esquerra-dreta, i a mi no m'agrada dir identitari, sinó el sentiment de pertinença. Em sento català o em sento espanyol. Aquests eren els dos eixos clàssics. El procés el que fa és solapar, superposar els dos eixos. I fixeu-vos el discurs o el relat que fan els independentistes: català igual a esquerra, dreta igual a espanyol. Per tant, nosaltres som catalans i esquerra. I fixeu-vos tot el moviment que fa l'antiga Convergència per anar a solapar-se a sobre, per anar a competir a sobre d'Esquerra Republicana. És a dir, el que serien els quadrats, a la dreta no queda ningú, perquè estan atacant constantment sobre l'espai d'esquerra, perquè és una guerra civil. Juli César, Pompeu, hem de tornar als clàssics, que acabarà el 28 de maig del 2023, és Farsàlia. És Farsàlia, és l'última batalla. Qui guanya aquelles eleccions liquida l'altre. Això ja ho veurem. També comprarem crispetes. Per tant, se solapa, ja no hi ha. I el segon efecte és que es converteix la política electoral i la política catalana en dos blocs. Dos blocs hermètics. I per tant no hi ha transversalitat, no hi ha intercanvi de vots, com passava abans. Els intercanvis de vots jo els anomeno intercanvis d'ascensor. Allò que guanyes ho perd un del teu bloc, però no els guanyes dels altres blocs. Els únics que intenten estar al mig són els comuns. Els comuns tenen moltes contradiccions internes, en el seno del pueblo, que diria Mao. Els comuns és un partit, per dir-ho així, que la seva cúpula és sobiranista i independentista i les seves bases són federalistes. Quan un mira les dades, el partit l'electorat més federalista de Catalunya és els comuns. És a dir, no els comuns, els d'iniciativa, que estan collons, que és diferent. I per tant, aquest espai té tensió, perquè clar, quan senten a l'Ascens o al Pisarello o la pròpia Colau, doncs jo m'imagino l'Alali Vintió o el Coscubiela pegant-se contra una paret. Perquè clar, aquesta tensió és forta, perquè penseu, Colau i companyia no venen d'aquest món, són activistes i van ser pensats. És a dir, qui es va inventar la Colau no va ser iniciativa, va ser la CUP. Això és una idea del Daniel Fernández, que volien assaltar Barcelona a través d'ella. I el Ricard Gomà, que el tenia ja, li va agafar un atac de pànic i per tant li van oferir tot el que podien oferir-li. Fins i tot van oferir-li destruir el seu partit. I per això ella accepta amb iniciativa.
i finalment es destrueix Iniciativa. Però això no vol dir que no existia el partit, no existeixi el seu electorat. I el seu electorat té elements d'irritació enfront d'aquest tipus de polítics, que no es representen en aquest sentit. És a dir, recordeu, els més federalistes de Catalunya, l'electorat, són els d'Iniciativa, no socialistes, que es mouen entre comunitat autònoma i federalisme. Són 50-50. Quan comença el procés, o diríem el bloc independentista, a esquerdar-se? Té data, l'1 de juliol del 18. Fins a l'1 de juliol del 18, la política hispano-catalana era un frontón. Primer perquè Mariano Rajoy, que jo diria que és d'una religió que se'n diu quietisme, és a dir, quédate quieto, perquè si no prendrem mal, ha aconseguit per la seva vicepresidenta dir aquí la Brunete, la Aranzadi i los abogados del Estado ho arreglarem, per tant judicialitzem tot. Això era fantàstic per l'altre costat, perquè cada vegada que obríem la boca uns teníem més independentistes. I això feia que passéssim, fixeu-vos, a l'any 2006, a la pregunta de què creu que hauria de ser Catalunya, el 14% només deia que ha estat independent. 6. El 2013 la resposta és 48%. Per tant, què ha passat en aquests 7 anys perquè passis del 14 al 48? Però és molt simple. Mariano mai va entendre que el que li deia l'Artur Mas quan deia pacte fiscal i tal, és vull negociar. Si mai va entendre que estaven cridant i pagaven tiros perquè volien negociar. Perquè tant li feia. Perquè consideraven, com sempre, que això era un suflé i que al final amb diners ho arreglaria. I l'ambient no estava, el malestar no estava en aquell moment, en aquesta situació. Jo vaig escriure un article, un capítol d'un llibre que me'l van canviar perquè no es van esgalir, que era el procés és la història sentimental d'un desamor. La sentència de l'Estatut no fa més independentistes, el que fa és trencar un sentiment. És a dir, l'any 78 aquest país va votar un 90% a favor de la Constitució perquè consideraven que finalment es feia un pacte entre les parts. L'Estatut i el comportament del PP i del Tribunal Constitucional en 4 anys erosiona el sentiment, més el boicot als polítics catalans, etc. Allò que abans et senties reconegut, allò, la catalanofòbia, existia. I per tant, segurament recuperar això és tornar a ser estimats, o com a mínim tenir el sentiment que els altres les estimen, cosa que no, continua no existint. D'aquí les bromes aquestes que no se sustenten del dèficit fiscal, les infraestructures, tot va a Madrid, nosaltres aquí, i torna al victimisme. Torna al victimisme. Però, per què canvia l'1 de juliol? Perquè l'1 de juliol arriba un nou govern. I quan el senyor Puigdemont tira la pilota, en lloc de rebotar li agafen. I li diuen, parlem? Què vols? Bilaterals? Infraestructures? Parlem? No hi ha problema. I aquí és quan els dos partits comencen a mirar-se. I a partir d'aquell moment Esquerra Republicana varia i Junts no. On es veu això claríssimament? L'any 19. El juliol del 19 és quan es visualitza que l'independentisme està trencat. Esquerra s'absté a la investidura i Junts vota en contra. És la primera vegada en tot el procés que els dos partits voten diferent. I un vota a favor de la investidura i l'altre en contra, òbviament. I a poc ja comença la separació, ja ho veurem aquí, que es van separar, a poc. I l'arremat definitiu són els indults. Els indults ja deixa sense argument el llacet groc, ja no hi ha presos polítics.
ja no n'hi ha. I la flamarada definitiva és la ciutat cremada. 14 d'octubre, Urquinaona, una setmana. Això, encara que no, jo en aquell moment estava a Madrid i els meus col·legues a Madrid estaven no escandalitzats, no podien entendre. Estàvem just abans de les eleccions del 10 de novembre. Allò li va donar mils de vots a Vox. Mils de vots. Aquelles imatges d'aquella ciutat cremant-se, allò és els 52 diputats de Vox. No hi ha 3 milions i mig de fatxes a Espanya. Hi ha, de la mateixa manera que Podemos eren els indignats d'esquerres, Vox són els indignats de dretes, cansats amb el seu govern de Rajoy de no aplicar, entre cometes, la mà dura. És a dir, el mateix fenomen en aquest país donarà dos partits, Podemos i Vox. I són indignats, estan emprenyats, uns amb el Zapatero i el canvi econòmic i els altres per la dejació de funcions enfront de l'independentisme. Ja veurem què passa. Bueno, per tant, estem amb dos blocs, esquerra-dreta, i té sortida això, té solució? Bueno, els números ens diuen coses, ara ho mirarem. Jo tinc una teoria, que és una teoria, que aquí el Josep Maria segur que em portarà la contrària. Bueno, ara ho veurem. Jo tinc la teoria que l'independentisme, un col·lega em va dir un dia una frase genial, que jo repeteixo, no diré aquí, va dir: no t'equivoquis, Gavi, en aquests moments l'independentisme està negociant els termes de la rendició. Vinc, vale, estan d'acord. Ara, el problema quin és, el meu entendre, és que a diferència dels bascos, encara no sabem qui és l'heroi de la retirada. No sabem qui serà els que els portarà a firmar el que diríem el abrazo de Vergara. Si voleu, l'abraçada de Berga, que té més a prop, també és igual de Carlí. Però això de l'abrazo de Vergara, el líder de la retirada, quan jo els veig, no m'imagino a un místic rancuniós com Junqueras sent el líder de la retirada. El Pere Aragonès no me l'imagino en absolut. Puigdemont, impossible, perquè és l'equació, és la variable en l'equació que distorsiona tot el sistema. Mentre aquell senyor estigui allà, tenim un problema. I s'estarà molts anys, en teoria s'ha d'estar 20 anys per poder tornar. Va, comencem amb els números. Recordeu la pregunta de què hauria de ser Catalunya? Aquell 48 del 13 ara està ja en un 35%. És a dir, el sondeig del desembre, que vam publicar al desembre, Estat independent ja està en el 35%. I aquest número 35, recordeu-lo, perquè sempre l'independentisme, el bloc independent, està entorn del 33, 35. Si mireu una mica, ells tenen el 48% de vot, no aquesta tonteria. Mai jo vaig estar a punt d'apuntar en el PSC i a Comuns, el PACMA i els animalistes i tots aquests que no tenen representació però també voten, no? Però clar, aquest 52% tampoc existeix. Per molt que s'ho intentin, som la majoria del 52%, però va ser que no. 35%. Vol que Catalunya formi part d'Espanya o un estat independent? Formi part d'Espanya el 52,9%, és a dir, 53% diu vull continuar a Espanya. El 39% diu un estat independent. Creu que el tema de la independència provoca problemes de convivència? Molt i bastant, el 67%. Poc i gens, 32%. 32, 35, fixeu-vos, sempre és un terç. En el fons sempre estem parlant d'un terç.
Com li agradaria que acabés el procés? Aquesta és la millor de tota l'enquesta. La independència, amb una independència, el 29,3. Això és 21, El 2016 era el 37,8. Acord per més autogovern, 46,3. Abandonament del procés, el 17,8. Però sempre que fem enquestes electorals, sempre hi ha dues preguntes importants. Qui prefereix que sigui president? Qui creu que serà president? L'any 99, quan Pasqual es va presentar per primera vegada, no vam aconseguir mai que la gent creiés que Pasqual Maragall podia ser president. Sempre el preferien, però no creien. Sempre deien Pujol. Per tant, què li agradaria? Preferència, 29,3. Com creu que acabarà? Independència, un 8. Un 8, repeteixo, un 8. I l'any passat, el 20, era un 9. Ha caigut un punt, en un any. I es tenen el 8. En el 2015 era el 17,1. Més de la meitat ja no creu que això acabi amb una independència. Acord per més autogovern, 43. Abandonament del procés, el 29,8. Quasi el 30% diu abandonament, ni autogovern ni res, fora. Mirem el record de vot, que és el que li agrada al grup de la meva esquerra. A veure, és la pàgina 52, 53, a veure si ho tinc aquí. Igual no l'he fet, soc tan crac que igual no he fet ni aquesta. No l'he portada. Bueno, en tot cas, el record és que els Junts i CUP són els que mantenen més ferotge la independència. La meitat d'Esquerra Republicana, més autogovern. Òbviament, socialistes tots els altres, més autogovern i no independència. Però dins del bloc independentista, els Astèrix i Obèlix, és a dir, el Poblado Galo, que és el que estem vivint, 80 i 90% a favor de la independència. I Esquerra Republicana, la meitat, més autogovern. I veurem en les següents preguntes com es manté aquesta diferència de percepció que tenen en aquests moments els electorats d'Esquerra i els electorats de Junts i CUP. CUP no hi ha problema perquè la CUP és un altre món, viuen en una altra esfera. Són aquells que al matí cremen autobusos aquí i a la tarda se'n van a la piscina dels pares a Sant Cugat, sense cap problema. I no m'ho invento, era la secretària general d'Arran. Era una noia que cremava autobusos turístics i a la tarda se'n anava a la piscina dels seus pares. De bon rotllo, Sí, jo l'enviaria un dia a treballar a Ciutat Meridiana, a veure què li passa, a veure si veu la realitat. Els indults, d'acord el 62%, desacord 28%. La taula del diàleg. Què fem amb la taula del diàleg? Tenim un problema amb la taula del diàleg. Perquè aquí és on l'Esquerra s'està jugant, diríem, la vida, i jo diria que el president del govern li està donant, com aquell malalt terminal, oxigen, no oxigen. Tens un poc d'oxígeno, te lo quito. Hi ha una pel·lícula de Mel Brooks, que és una broma, que juguen a ping-pong amb el pobre i se'n moren i van jugant, es diu... Com es deia, és una pel·lícula muda de... no me'n recordo el títol ara. Però bueno... Per tant, molt bé i bé, la taula de diàleg, 33%. Ni bé ni malament, 31%. Molt malament o malament, 30%. Sí, totalment empatat en terços. Els governs arribaran a un acord? Segur que sí, probablement sí, 38%. Segur que no, probablement no, 56%. No hi ha, i aquí és on els indepes són, i sobretot els indepes i els partits de dretes catalans, és a dir, Vox i PP i Ciutadans diuen que ni de conya s'arribarà a un acord.
Aquí els tinc. Aquí els tinc. Fixeu-vos. Molt bé, Esquerra Republicana el 42%. El PSC el 51%. Junts per Catalunya, malament, molt malament, 54%. Vox, 46%. CUP, 60%. Ciutadans, 50%. I el PP, 36%. Aquests molt malament. I els que estan molt bé, els comuns, 52%. I el PP té un 30%, que em veuen d'acord. 30, ni bé ni malament, ni fu ni fa, 26 i 36. Per tant, és un 56% perquè el bloc més radical independentista, més el bloc, diríem, espanyol, que diríem ells, Ciutadans, Vox i PP, també són molt contraris a la taula de diàleg. Òbviament, seria curiós que estiguessin a favor. Va. El que és preocupant, vam fer una pregunta per saber quin era el nivell d'autoritarisme en la societat catalana. I és una pregunta trampa. És la 76-77. Aquí. És una pregunta que se li formula a la gent, és una trampa. Diu, la següent escala de 0 a 10, on 0 vol dir una democràcia de més qualitat i 10 una economia més forta, en quin punt se situaria vostè? Doncs la democràcia de més qualitat, el 0, que són els convençuts, un 6,8. I una economia més forta, és a dir, els més d'usos, és a dir, prefereixo una economia com la democràcia, el 8,5. En el 5, que és on es col·loquen els indiferents, el 31,7. Però si els sumem, la democràcia pateix. Tenim un gen una mica autoritari. Jo tinc una broma que tinc la sensació que moltes comarques de Catalunya no fan frontera, per dir-ho així, amb França o amb Aragó o amb València, sinó que ho fan amb Alabama, amb Louisiana, amb Geòrgia, i que, en fi, no surten en caputxa, però mentalment també són del Ku Klux Klan, i les tres cases són Catalunya, perquè són supremacistes, racistes, en fi, són confederats, i clar, la capital de la confederació sabeu on és, no? És Girona, claríssimament. L'estat més confederat de Catalunya és Girona. Tinc un amic que defineix el que ens passa des de fa 10 anys com la quarta guerra carlina. És a dir, estem vivint la quarta guerra carlina, que no és, òbviament, cruenta, però, en fi. I l'altre element d'Esquerra Republicana és que els cordons sanitaris i l'element de no parlar amb el PSC és perquè històricament no recordeu com va anar el pacte del 2000 del Tinell, però Esquerra Republicana, si arriba a ser si l'acord l'haguessin hagut de prendre Pasqual Maragall i Carod Rovira, no hi ha tripartit ni en broma, perquè no es suportava. Un perquè considerava que Pasqual era un pijo de Sarrià i l'altre considerava que era un pagès allò de Llavaès, en fi. Però és cert que no ens equivoquem, Esquerra Republicana no farà mai pactes amb nosaltres a gran escala. Per què? Perquè continua pensant que som un partit espanyol. I a més, a favor d'ells, el partit del 155. I això ve de les èpoques dels anys 80, quan aquest partit era considerat una sucursal. El concepte sucursalista i l'aspecte d'espiral del silenci que es va aplicar des d'aquell moment s'aplica als socialistes, no als altres. I l'element d'espiral del silenci que va existir a Catalunya fins una data, hi ha una data que és clau. Ja sé que els constitucionalistes es posen molt nerviosos, però l'espiral del silenci a Catalunya es trenca el 3 d'octubre. No amb la vaga de la Generalitat, sinó el discurs del rei. El rei, fent el que va fer, trenca l'espiral del silenci. Allà es trenca literalment perquè surt el cap d'estat dient
dins de la Constitució tot, fora de la Constitució no hi ha res. I fixeu-vos la cascada. El 5 d'octubre, què passa? La Caixa, Sabadell, etc. comencen a dir que se'n va. El 8 hi ha la gran manifestació de la societat civil. Aquell dia s'acaba. I els indepes no són conscients que aquella manifestació va aconseguir una cosa que no havia passat mai a Catalunya, que és que per primera vegada hi havia 2 banderes. I una bandera no portava un aguilucho, sinó l'escut constitucional. Els indepes van fer que la bandera espanyola constitucional fos acceptada per primera vegada. Mai, des de l'any 77 havíem vist banderes espanyoles a les manifestacions. Això és el trencament definitiu de l'espiral del silenci. En aquell moment s'acaba això d'intentar imposar-se a través de Fox 3, etc., Catalunya Ràdio i els mantres, etc. Continuem amb l'enquesta, perquè m'estic anant per els 0-0. La taula de diàleg, aquí, sí. Celebrar els 4 temes que estan sobre la taula. Celebrar un referèndum sobre la independència de Catalunya. El 66% està d'acord, òbviament perquè tenim a tots els independentistes i s'ha de dir, el 50% dels socialistes. També acabem dient el tema. Una amnistia per a totes les persones encausades en el procés sobiranista. 66% també. Aquí també els comuns i els socialistes també estan a favor. Jo, la meva interpretació és, saps què? Perdonem-los i acabem amb el tema. Acabem. És més de caritat cristiana, que diria aquell, que no un element polític o ideològic. Però tenen un problema, perquè, clar, diu, dotar la Generalitat de més competències, 72%. Millorar el finançament de la Generalitat, 82%. Recordeu allò que he explicat del dia del 13, 48%? A la pregunta de per què vostè és independentista, el 66% responia per tema econòmic. Només el 10% al 13% parlava de política. És a dir, que si el senyor Rajoy hagués mirat les enquestes, hagués parlat amb qui tocava, segurament hagués acceptat allò del pacte fiscal, que no volia dir res, òbviament. Són els semiòtics més bons de la història, perquè creen significats buits constantment i interpretables. Són polisèmics, dret a decidir, pots fer el que vulguis. Exacte. I l'última, i aquesta jo crec que és preocupant per el que vindrà, és quins sentiments li inspira la política. I aquí ens vam quedar preocupats, la gent de l'institut, perquè la desconfiança amb la política és el 26%, la frustració és el 21%, interès el 12%, avorriment el 12% i irritació el 12%. Desconfiança, frustració, avorriment i irritació. Mal. Perquè això crea un caldo de cultiu. És a dir, si això, si em permeteu la broma també, si això fos el que digués l'electorat de Barcelona, seria evident que a Barcelona s'està refant una hòstia i algú se la menjarà. I que s'està creant el que jo anomeno la coalició de la mala hòstia. I qui es posi davant de la manifestació aquesta guanya. Guanya però sobrau. Però has de liderar la coalició de mala hòstia. Llavors, també hi ha elements de mala hòstia, perdó, en l'ambient a Catalunya. Desconfiança, irritació, no tal, no funciona. A mi per què m'han de castigar amb un estat d'alerta, d'alarma encoberta? Ara m'ha estat tocat un toc de queda enmig de les vacances, quan tota la resta d'Espanya ho fa, però esteu soldats. Em toca a mi i no als altres. Esto què? Per tant, en algun moment això farà pop. Com les... Sí, és pop i no tienes stop. Per acabar, perquè si no, no superem.
Com deia Lenin, què fer? Aquí jo volia citar Stéphane Dion. Stéphane Dion va ser un ministre quebequès que va ser el pare de la llei de la transparència. Fixeu-vos, els independentistes, que segurament no han llegit la llei de la transparència, volen una llei de la transparència, però la llei de la transparència canadenca els deixa sense cap possibilitat de poder convocar un referèndum. I a més els nacionalistes quebequesos no la van votar. Què deia Stéphane Dion? 3 coses que jo crec que continuen sent vigents. Primera, per què hi ha independentistes? Busquin els motius pels quals hi ha independentistes. És evident que el tema econòmic, el tema del maltracte econòmic, entre cometes, d'infraestructures, és un element motor d'això. Dos, segona pregunta que es feia. Han de pensar quants independentistes estructurals hi ha i quants són conjunturals. I el que han de fer és pensar que els independentistes han vingut per quedar-se, però han d'aconseguir que els conjunturals tornin a l'espai constitucional. Perquè en el fons hauran de governar no pel 25%, sinó pel 75% de la societat. I al final, fins i tot els independentistes formaran part dels governs, perquè s'habituaran. Per tant, pensin com recuperar els conjunturals. 33%, 8%. Si pensem que els estructurals reals són un 8-9% o un 10%, com recuperem el 23% restant? Què els hi oferim perquè tornin? I tercera, i jo crec que important, mai obrin la porta al referèndum. No és veritat que volen un referèndum per veure si guanyen o perden. No, si perden voldrien un altre i un altre. I una societat no pot estar cada 3 anys sense saber si continuarà o no continuarà en la federació. Jo, com a conclusió, veient el que va passar al Quebec l'any 96, i aquí més un això viajates, a l'any 96 a Montreal era el gran referent del Canadà. Havia fet l'Expo del 67, havia fet els Jocs del 72 i era el gran centre cultural i econòmic de Canadà. Quan va començar la línia independentista, també se'n van anar les empreses a poc i se'n van anar on? A Toronto. No vull ser pessimista, però no han tornat mai més. I ara Montreal és una gran ciutat turística, cultural, però no pinta res al Canadà. Toronto és ara el gran pulmó. I si continuem així, ens podem acabar sent el Toronto de la Mediterrània. Toronto rima en Toronto. Per tant, si continuem fent el tonto, acabarem sent el Toronto. I així s'acaba. Moltes gràcies per la paciència.